Hola, em dic Sara Martín Gordi i he sortit en un total d'11 curs de Skechers. Tot un honor. Totes les experiències en els rodatges han sigut molt divertides perquè es fa tot des de l'humor i les ganes de passar-ho bé. Això és molt, molt important en un rodatge. Hi ha molt bon ambient i sempre surten peces doncs, bastant divertides, la veritat. Algunes més que altres, però molt, molt, molt emocional l'experiència. Us la recomano.